Col·locada la primera pedra de la promoció de 57 habitatges de protecció oficial al Molinar, a Palma. Els pisos van dirigits a persones majors en situació de vulnerabilitat. Es tracta de 57 habitatges en règim de lloguer a les plantes superiors i un centre de dia a la planta baixa, així com zones comunes, com un menjador, un servei de fisioteràpia i també una sala multiusos. La presidenta del govern, Francina Armengol, ha destacat que s'ha recuperat aquest projecte del 2009, que es va paralitzar durant la legislatura de José Ramón Bauzá per molt de la crisi econòmica. El programa era un centre de dia i uns habitatges dotacionals i enteníem que la primera estratègia era separar per plantes, dedicar exclusivament a la planta baixa al centre de dia. La política d'habitatge hauria de ser una política d'estat i no s'hauria d'interrompre, i desgraciadament aquestes interrupcions fan que hi hagi molta de gent que perdi oportunitat de tenir la possibilitat de tenir un habitatge digne, que és el que mereix tota la població. Ho garantitza la nostra Constitució, però després de la vida real és molt difícil poder accedir per moltes famílies a un habitatge a preu assequible.